Bona tarda, membres de la facultat, professors i professores, familiars, graduats i graduades d'altres promocions, però sobretot bona tarda, companyes. Avui, en aquest dia de celebració, estem aquí per marcar un moment significatiu a les nostres vides. Estem graduant-nos, i això no és una fe trivial. Segurament no em trobo sola en dir que no sóc la mateixa persona que va entrar per les portes de la facultat ara fa 4 anys. El camí recorregut ens ha transformat profundament, tant acadèmica com personalment. Ara, miro enrere i veig com el temps s'ha omplert de sentit. El 12 de setembre de 2019 vam començar aquesta important etapa de la nostra vida. Avui, dia 19 de juny de 2023, aquesta aventura tan apassionant arriba al seu port final. Han estat 4 anys intensos, plens d'aprenentatge i creixement. Anys en què hem hagut d'enfrontar-nos a reptes inesperats, com va ser una difícil pandèmia que ens va interrompre el nostre primer any a la facultat. Aquesta pandèmia va posar a prova la nostra paciència i voluntat de seguir endavant. Ens va desafiar a trobar noves maneres de connectar-nos, d'aprendre i de créixer. Ens va recordar la importància d'adaptar-nos i de ser resilients. Tot i això, avui ja no parlaré més d'aquesta, ja que ja n'hem sentit parlar prou. Inevitablement, tot té un final. I és per això que considero que és important dedicar un moment per tancar aquesta etapa i reflexionar sobre tot el que hem après. Com ens va dir un professor molt apreciat, un bon final és aquell que ens permet tancar la porta en pau i obrir els ulls a nous camins. En aquests anys hem pogut adquirir molts coneixements, que a mesura que passi el temps veurem aflorar. Aquests aprenentatges ens han permès créixer com a individus, però també com a agents de canvi. No oblidem que una de les nostres virtuts és la capacitat de generar oportunitats i de crear escenaris plens de possibilitats i perspectives. Recordem que per molt que a vegades no veiem l'impacte real de la nostra intervenció, aquesta existirà. Però per ser agents de canvi, també és crucial que tinguem cura de nosaltres mateixes, que assumim quines són les nostres limitacions i que coneguem quines són les nostres virtuts. Deixem-nos cuidar, ja que ningú pot afrontar sol els desafiaments que ens presenta la vida. Recordem que tenim la sort de comptar amb una xarxa de suport formada per familiars, amics o companyes que ens rodeja, així que fem ús d'aquesta. No tinguem por a dir que no estem bé. No tinguem por a dir i a demanar ajuda. No tinguem por a confiar en aquells que ens estimen i ens volen veure créixer. L'atzar va decidir que totes nosaltres ens convertíssim en companyes de viatge en aquesta etapa tan crucial, brindant-nos l'oportunitat d'intercanviar experiències, inquietuds, sabers i preocupacions, de compartir riures i plors, moments de gaudir i moments de patir, moments de viure i de conviure. Tot això m'ho emporto com un gran tresor. Tots els moments de les aules, els passadissos, els pràcticums, els moments de descans o les videotrucades ens han donat l'oportunitat de conèixer, d'escoltar-nos i de comprendre'ns, com també l'oportunitat de celebrar les nostres diferències i de créixer junts com una comunitat. Ara, permeteu-me donar les gràcies. Gràcies a tots els professors i professores que ens heu acompanyat i guiat al llarg d'aquests anys. Gràcies per la vostra dedicació i passió per ensenyar-nos i per acompanyar-nos a abraçar el poder de l'educació. Gràcies a tot el personal de la facultat per ser un dels motors que fa que tot segueixi endavant. Gràcies a tots els que ens acompanyeu avui i també a tots els que per un motiu o un altre no hi poden ser-hi. Gràcies pel vostre suport i per ser el nostre far en moments de dubte i de cansament. I finalment, gràcies a totes i cadascuna de vosaltres, companyes. No oblideu mai la força que porteu amb vosaltres, la vostra capacitat de transformació i el vostre esperit de superació. Sou extraordinàries. No tinguem por a explorar, innovar i a descobrir nous horitzons. Siguem valentes i perseguim les nostres passions, però sempre mantenint-nos fidels a les nostres conviccions i als nostres valors. Moltes gràcies.